Sant Cugat del Vallès, província de Barcelona, comarca Vallès Occidental. Població 92.977 habitants. Destacat. A les portes del Parc de Collserola, aquesta ciutat, que va ser destinació de segona residència per a la burgesia catalana del segle XIX i principi del XX, té ara el repte d'esdevenir un Smart City de veritat, a favor de la sostenibilitat energètica i ambiental. El tresor del seu patrimoni arquitectònic és el monestir i el seu impressionant claustre. Però, passejant pel nucli antic i l'Eixample, el visitant descobreix autèntiques joies que el modernisme va deixar en algunes façanes. Imprescindible. Fer el camí dels monjos, que uneix els monestirs de Sant Cugat i de Sant Llorenç del Munt, passant per Matadepera, Terrassa, Sant Quirze i Sant Cugat del Vallès. Passejar pel centre històric i fer una visita als porxos del carrer Major i als carrers adjacents, on encara es conserven algunes de les edificacions més antigues de la ciutat. Visitar el conjunt del monestir de Sant Cugat. Festa Major els últims dies de juliol. Hi ha l'Associació de Premsa de la Comunitat Sorda, fundada l'any 2009.